El que nosaltres fem és treballar i acompanyar tant a organitzacions i equips directius dintre de les organitzacions o equips tècnics, tant a organitzacions privades i públiques com en el sector de la sanitat, com en el sector de l'educació i també en l'àmbit social. I el foco, bàsicament, és acompanyar-los per evolucionar cap a una qualitat relacional que permeteixi una major eficàcia en els processos de col·laboració i en la confiança. Sí, a més ho fem amb equilibri. Equilibrem les emocions, equilibrem la raó, equilibrem la tècnica, equilibrem els reptes, perquè ells vegin i entenguin la importància que té la relació com a clau de volta per poder evolucionar amb aquests contextes canviants, tan retadors que hi ha avui en dia, i amb el que es tenen que enfrontar-se. I aleshores, des d'aquest equilibri amb la recerca de relacions valentes, justes i equilibrades, aconsegueixen evolucionar cap a aquest futur retador. Ese equilibrio viene en los equipos, al final viene desarrollando una mayor calidad a la hora de trabajar, a la hora de desarrollar procesos, a la hora de enfocarse a un objetivo y en el fondo lo que lleva es a conseguir equipos más eficientes, con mayor potencial y con mayor posibilidad de éxito. Probablement les relacions en les empreses aparentment són bones, però per davall d'aquestes relacions s'estableixen vincles que a vegades són molt solidaris, que són, com tu deies, no? Molt equilibrats, que són molt equilibrats en la forma en què donen i reben, no?, les coses entre ells, i que el profundir en aquests vincles ens permeteix anar directament a l'augment de la confiança i d'extreure de cada un el millor des de les seves fortaleses. I aquests vincles també no podem oblidar que la importancia que trae el cómo se ha generado el equipo, de dónde viene este equipo, por qué pasos, en qué momentos ha estado y cómo la traza que viene de su historia está influyendo en cómo se relacionan en el momento y cómo se podrían llegar a relacionar, ¿no?